L'obrador de la pastisseria Sant Lleí s'ha posat en marxa per tal que els seus clients i les seves clientes puguin tenir una bona coca de Sant Joan sobre la taula durant aquest dia tan especial. Aquest any, a banda de tenir molts encàrrecs pel mateix dia, s'han trobat amb un fet poc habitual. El dia de Sant Joan farem unes 700 aproximadament i, com hem comentat abans, abans de Sant Joan, com un dia que era dia 22 avui, doncs hem fet unes 100, que és una cosa estranya. Coques de pasta de full, coques de brioix amb crema o coques de llardons són algunes de les postres entre les quals els clients i les clientes poden escollir. De totes, però, segons assegura la pastisseria, n'hi ha una de preferida per la majoria. Sempre la que triomfa més la de brioix crema. Sí, seria com el més top. Llavors ja passaríem potser a fruita amb brioix també, i si no ja anem a les de pasta de full o llardons. A les llardons doncs, surten moltíssim també. Elaborar una coca de Sant Joan no és quelcom fàcil, però des de la pastisseria ens expliquen on es troba el secret. Moltes vegades és repòs, vull dir, com un bon pa, doncs una coca també. Nosaltres fem un brioix molt aromàtic, llavors el fiquem 24 hores en nevera i un cop fet aquest repòs, que agafa, s'empapa una mica tot plegat, fem una fermentació també lenta d'unes 5 hores, 4-5 hores. La revetlla de Sant Joan, una de les nits més esperades de l'any, a banda dels petards, els focs artificials i les fogueres, no deixa enrere la coca, la qual s'alça com un dels elements més arrelats i tradicionals per a aquestes dates.